Etno Catalonia ha obert aquesta setmana les inscripcions per la 6a edició de la Residència Artística i Festival Folk Internacional que tornarà a fer-se a Banyoles i que enguany tindrà lloc del 24 de juliol a l'1 d'agost. Una trentena de joves d'arreu del món d'entre 16 i 32 anys estan cridats a participar a la residència que, com l'any passat, tindrà com a centre d'operacions l'Alberg de l'Estany. Durant 2 setmanes, músics de l'àmbit de la música tradicional de tot el món faran estada a la capital del Pla de l'Estany per preparar un repertori multiètnic i multiinstrumental que després presentaran en una gira de concerts amb l'Etno Orquestra. Mentre duri la residència, se celebrarà paral·lelament un festival que reunirà artistes i grups importants de l'escena folk, tots ells gratuïts i oberts al públic en espais emblemàtics de la ciutat. Com cada any, la residència estarà dirigida per un equip de 3 mentors artístics: Pau Bages, el noruec Havard Enstad i Juan de la Fuente Alcón, tots ells músics amb àmplia trajectòria professional a l'àmbit de les músiques del món. Les inscripcions per a l'Etno es poden realitzar des de la seva pàgina web www.etno.cat fins al 31 de maig. Etno és un programa de música folk, ètnica i tradicional organitzat per Genés Musical Internacional. Fundat el 1990 a Suècia, està adreçat a joves músics d'entre 16 i 32 anys amb l'objectiu de preservar i potenciar el patrimoni musical tradicional. Els joves músics es reuneixen en aquestes residències artístiques caracteritzades per l'aprenentatge democràtic i igualitari. Malgrat que l'any passat estava prevista la participació de 40 músics, a causa de les restriccions associades a la pandèmia, finalment van ser 28 els joves que van prendre part de la residència artística, tots ells provinents de 12 països diferents. L'Alberg de l'Estany es va convertir durant 10 dies en laboratori musical on els intèrprets d'arreu van preparar la producció musical que posteriorment van interpretar com a orquestra multiètnica. La formació va actuar als escenaris de Moià i Banyoles el 30 i 31 de juliol amb un gran èxit de públic.